José Marín Roig té un motiu. Ensenyar a emprendre. Obra social Caixa Ontinyent fomenta l'educació per al millor desenvolupament de les nostres comarques. Tots tenim un motiu. Obra social Caixa Ontinyent. Convocat més que res per donar-vos, perquè diguereu la data de lo que volem fer, perquè volem també invitar a tots els polítics i a tota la ciutadania perquè vinguin aquests dos dies. Una, a la xerrada que anem a fer i a dir-los a tota la gent de què va a tratar-se, perquè és molt interessant saber com està actualment el del Consorci, que possiblement ja ens passen el rebut, ara ens van dir que possiblement a final d'este mes o principi de l'altre ens el passarien. El de l'any passat, des d'agost a desembre. En els pobles sí, però en Ontinyent no. En Ontinyent és l'únic poble que no l'han passat. Sí, d'agost de 2014 a desembre. A desembre de 2014. I això és exacte, que és quan va entrar el Consorci per això del jutge, ja ens va dir que teníem per obligació que passessin al Consorci. Llavors, l'únic poble de tots que no ha passat el rebut ha sigut en Ontinyent. No sé si gràcies a un poc les pressions que fem entre tots, igual els polítics que la plataforma, el que sí que volem la plataforma és informar a la ciutadania. I ens és important que vingueren a això el divendres, que és el dia 6, de febrer a les 7:30 de la vesprada al Centre Cultural Caixa Ontinyent, en el carrer Major, que tot el món així ho coneix, i entonces ahí es tratarà i ara què passa en el FEM, i ara què ens passarà i què és el que podem fer. Nosaltres ja tenim unes guies, nosaltres ja tenim clar el que volem fer, però el que volem és que la ciutadania siga ella la que responga. Nosaltres volem, el que volem és el que hem dit sempre, tindre nosaltres l'abocador i el i tot, tindrem nosaltres així en la comarca i sobretot en Ontinyent, i si ens envien aquests rebuts per part de nosaltres, no pagar, no pagar-ho. No pagar-ho. Nosaltres, la plataforma, nosaltres a la ciutadania no li podem dir que no pague, però seria molt bo que si som 10 que no paguem, fórem 1.000, seria molt millor, perquè la pressió seria el més important de tot. Si som uns pocs només, també volem dir, ja ho explicarem molt bé en aquest dia, en aquesta reunió, per això volem que vinguin, perquè el que és bo és que la gent pregunte i nosaltres poder respondre. Perquè, clar, així el dones una cosa informativa, la gent alguna o bé no ho sent, o bé no ho llig, i allí seria important que vingueren i els dubtes que tingueren, perquè allí també estaran els polítics i les persones que estan portant-ho. Sí, això serà el dia 6 de febrer a les 7:30 i després el diumenge hem dit que diumenge de matí la gent té més temps o en tot el món anar a una manifestació que seria des de la plaça de Santo Domingo per Martínez Valls, Daniel Gil, tot el carrer Major i acabar en l'Ajuntament. I allí es llegirà un manifest que nosaltres entre tots hem elaborat per dir això, que ja està bé de fer sempre el que el poble no vol, sinó que els polítics s'enjunten i fan el que ells volen i no mai consulten a el que és la ciutadania. I en aquest manifest direm tot això. Jo, per la meva part, ara si algú d'ells vol... L'hora és? L'hora, ho ha dit, que és a les 11:30 del matí, perquè sigui una hora i en una horeta o això, clar, la gent molta se'n té que anar a dinar perquè és diumenge, però bé, és una hora bona, que és a les 11:30, pot eixir tota la gent, persones majors tots, i des d'ací això és el que volem dir. Invitem a tota la vall, no sols a Ontinyent, que si fem força entre tots encara serà millor, als pobles de la vall que acudisquen, i sobretot als polítics, perquè si estan al costat nostre, fins ara, els d'ací d'Ontinyent sempre han estat al costat nostre, però volguem que aquest dia ens respaldaren en aquesta manifestació i els invitem a tots ells, igual els d'ací d'Ontinyent que els de la vall, que vinguin a estar ahí. En la pancarta nosaltres no volem estar del Consorci, nosaltres volem gestionar el nostre FEM i fer-ho com cal. Així el motiu que no haguem passat el rebut és que
des que el jutge va traure la sentència que hi havia que anar a abocar a Dor, a partir d'ahir el cor, per mi de Diputació, estava pressionant l'Ajuntament perquè per passar el rebuig. La manera de passar el rebuig és obligar els ajuntaments a passar el cens. Això és cosa que és il·legal, si l'Ajuntament no vol. Aleshores d'avui, pues, a la resta de pobles sí que s'ha passat el llistat, els alcaldes els han comprovat i els han donat com a bons i per això estan passant el rebut. L'Ajuntament d'on tenien avui, a les hores d'avui s'ha negat i la resposta de la Diputació ha sigut que el passarà per mig del catastre que té. Ser catastre casualment és de fa 10 o 15 anys. I poden hi haure moltes irregularitats. De fet, pobles com Bocairent, com l'Utxent, que vam estar ahir també, m'ho van dir que estan passant rebuig d'actius que no tenen, viviendes que s'han venut, de cotxeres que no deuen de passar el rebut, àtics i tal. L'Ajuntament no tenia el que sí que té a la seva base, posarà una oficina de reclamacions. En cas de que vinga el rebut, que està oficialment, m'ho s'ha dit, que a final de mes o primer de febrer es passarà, tot aquell que vulgui, tant si paga com si no paga, anar a reclamar, poden anar a reclamar. I les reclamacions s'enviaran conjuntament, a banda de si s'unixen altres pobles, s'enviaran a Diputació. En la seva queixa, per això, des d'ací, diguem, com a plataforma, és clar que no podem obligar a ningú a no pagar, cada un a casa lliure de fer el que vulgui, però com a plataforma, i com creguem que és una cosa imposada per un jutge sense veure el pro ni en contres, de fet, ja n'hi ha en contra, ja l'abocador està obsolet, l'abocador de Ròtova. Entonces, aquesta base de reclamacions estarà a l'abast de tots els ciutadans. Les coses no es aconsegueixen el sí per sí, vull dir-te, les coses costen d'aconseguir. És de veres que han perdut una sentència i per això estem on estem, però tenim clar que la Vall està disposada a que el FEM, els recursos que siguin del FEM, ho gestionem nosaltres. Vull dir-te, la plataforma el que sí que vol és que ese dia vinga, no vinga sols el poble, sinó que vinga la vall sencera completa, que vinga així i que per lo menos demostre que té ganes de, en este cas, de que realment volen que els recursos que així tenim, en este cas és el FEM, que vagi a repercutir en ells mateixos, en els ciutadans, vull dir-te, que no tinguin que vindre des de fora a dir-nos el que tenim que fer, perquè en teoria no, en la realitat, i aquest pla de minimització que en el seu dia van firmar, que es fiqui a la pràctica, que no sigui un paper mullat, com quan vam estar els representants polítics i nosaltres, en aquest cas en Diputació, que pràcticament la persona que ens tenia que haver atès ens va enviar en uns desplantes que quasi no sé ni com dir-los. Entonces, el que sí que volguérem és que, d'alguna manera, que el poble reclami el que és el seu, que isca al carrer, que no tinga por, que vinga el dia de l'assemblea i que estiga allí, que diga les seues opinions, però que mai es quede en casa, que vinga perquè realment les coses es aconsegueixen si la gent vol. I en aquest cas, la ciutadania d'on tenien, que no ens diguin mai a travegar això del poble de Messinfot, que siga el poble que realment lluita per els seus recursos. I que quede clar que el FEM no és ben, és de FEM. Està clar també una cosa, que tant el cor com Diputació estan actuant de mala fe, perquè les últimes negociacions o converses que han tingut en l'Ajuntament d'on tenien, l'Ajuntament d'on tenien ha cobrat a tots els ciutadans el FEM del 2014. Entonces, el que va fer en el seu dia, en previsions a el que poguera vindre, és la quantitat corresponent des de l'1 d'agost al 31 de desembre a reservar-se-la. I ha arribat a les últimes conseqüències, l'Ajuntament d'on tenien li diu: «Guato, voleu que ho paguem? Anem i ho paguem». I tal és el punt que n'hi ha de dissídia i tal i qual, que el cor ha dit no, i Diputació diu no. Diu: «Ara anem a passar-los el rebut. No me'l passeu, el passarem per mig del catastre». I l'Ajuntament no tenia en ningú moment, a les hores d'avui, s'ha negat a pagar. De fet, les últimes reunions que va tenir va dir: «Nosaltres el paguem els diners que tenim reservats i s'ha acabat la història, i no passeu rebut». I ara últimament han dit que no, que van a passar el rebut sí o sí. Al negar-se a passar el cens, ells s'agarren a que tenen el cens del catastre, possiblement el catastre i se siga de fa 10 o 15 anys,
o sapieu la situació econòmica, igual que no en tenien que en altres pobles, no és la que era, moltes empreses han desaparegut, es passaran el rebut i això serà el que està passant en Bocairent. De fet, en Bocairent l'última que va escandalitzar va ser l'església, perquè resulta que quan puges a l'ermita, els passos que n'hi ha, les casetes que n'hi ha, que mai han pagat rebut, es han enviat un rebut per cada caseta. Por favor. Que està així, I són els passos, el mateix que estan allà a la subida. I això és verídic. Els venien els dones.